el present i el futur de la nostra ciutat. El passat de desitjos, de somnis, de molts alcaldes i ajuntaments, començant pel Joan Llobet, que l'any 1971-72 van fer els primers ponts d'aquesta riera per comunicar el que era la ciutat antiga, la ciutat consolidada, amb el que era la nova ciutat que creixia al voltant del turisme, i que entenent la necessitat que hi havia de comunicar un sector amb un altre de la ciutat, van començar les obres de fer uns ponts, de fer que la riera deixés de ser un obstacle sempre que plovia. Més enllà, tant l'alcalde com el Pagó, el Lluís Mallà, el Joaquim Rey, el Josep Basar, han treballat perquè aquesta riera també deixés de ser aquest obstacle, pogués ser aquest nexe d'unió entre la part més turística i la part més antiga de la ciutat. Finalment, arribem al present. El present ha estat un treball important de les diferents regidories de l'Ajuntament, de les altres administracions. Parlava de l'Agència Catalana de l'Aigua, com ha col·laborat sempre perquè aquest projecte fos una realitat. També hauria de referir-me a la ministra, l'exministra Cristina Narbona, que sent ministra de Medi Ambient de l'anterior govern socialista, va tenir clar i vam sol·licitar que pogués fer efectiva una subvenció important que teníem per la Riera de Calella per part de l'Estat, i vam trobar la manera que aquesta subvenció pogués ser una realitat. També hauria de fer esment al FEI, el pla del senyor Zapatero, el president del govern espanyol, que ens ha permès fer tot el que seria la urbanització de la Riera. Entre el que és el cobriment de la Riera i l'urbanització heu de tenir present que és una obra que ens ha costat més de 5 milions d'euros i que íntegrament ha estat subvencionada Estat, Generalitat, Estat, i això també cal fer-ne menció, que ha estat fruit d'aquest somni col·lectiu d'expressar a totes les administracions, a totes les persones que hem parlat, tant de la Generalitat com de l'Estat, expressar aquest sentiment de ciutat, que la Riera havia de ser aquest nexe d'unió, havia de ser aquest espai de connectivitat, aquest espai de centralitat entre la nova ciutat que ha crescut al voltant del turisme i la ciutat més antiga. Però alhora també és un projecte de futur. Un projecte de futur expressat avui per totes les entitats que heu volgut col·laborar per fer aquesta inauguració de la Riera, els geganters, els batucaires de Sant Quirze, la cofradia del Coser, la gent de barri de Catí, tots i totes, tots els que esteu avui aquí, tots els ciutadans i ciutadanes de Calella, això és el nostre futur. Un futur d'esperança, d'optimisme, amb una ciutat que es vol transformar, que no es vol quedar enrere, que sap aprofitar, sap emprendre els seus recursos, les seves potencialitats, i avui aquesta Riera, que s'ha pensat com un espai de fer ciutat, com un espai cívic, prioritari pel ciutadà, prioritari per tots els establiments que d'alguna manera heu de donar vida a aquesta Riera, l'heu de fer gran, l'hem de fer gran entre tots, i aquest és el nostre futur. Un futur que més ve marcat per aquests arbres. Hem volgut fer una Riera que sempre conservés, una urbanització de la Riera que sempre conservés l'aire de Riera. Fa més de 100 anys es van plantar uns plàtans a lo que era l'antiga Nacional 2, que avui és el Passeig de les Roques. Avui són uns arbres que, vistos des de la muntanya, des del Faro, des de les Torretes, marquen la nostra ciutat. Són uns plàtans centenaris que han donat vida al Passeig de les Roques. Estic segur que d'aquí 50, 100, 200 anys aquests freixes seran un símbol més de la nostra ciutat i ens recordaran a tota hora la força de la nostra Riera. No l'hem volgut amagar, la nostra Riera, volem que sigui present. La Riera Cap Aspre forma part entranyable de la nostra ciutat i aquí es quedarà com un espai cívic, com un espai que aquests freixes sempre ens recordaran que per aquí sota també hi passa aigua de tant en tant. Voldria, per últim, agrair als regidors, especialment al regidor d'Urbanisme, el senyor Josep Torres, que des del primer moment va tenir clar que aquest era el gran projecte que havíem de fer per la nostra ciutat, aprofitant aquests fons que ens venien des de l'Estat. Agrair també al regidor de Mobilitat, el senyor Jaume Palet. Tinc imatges teves, Jaume, que sempre em quedaran a la memòria. Gràcies, Josep i Jaume. Vull agrair també a l'empresa que ha fet l'obra, Vies i Construcciones, perquè en tot moment ha estat predisposada
a les coses que li hem anat dient, a tots els temes que han anat sortint, per poder enllestir la feina, que no ha estat fàcil, ha estat un projecte complex, d'una gran complexitat, però un projecte que finalment l'empresa també ens ha demostrat la seva vàlua. Vull agrair, lògicament, també a l'arquitecte, el Ramon Mas, l'arquitecte de l'Ajuntament de Calella, perquè aquest projecte, en gran part, és obra seva. Ell ha sabut reflectir aquesta il·lusió que tenia la nostra ciutat per fer una obra que pogués ser emblemàtica, que pogués ser singular, que pogués tenir un gran abast, i gràcies a ell i a tot l'equip tècnic de la regidoria d'urbanisme, doncs avui també és una realitat. I en darrer lloc, permeteu-me que us agraeixi a tots vosaltres, a tots els que heu tingut paciència, d'un any d'obres, d'un any, lògicament, de molèsties, però que heu sabut tenir paciència, heu sabut també que el resultat valdria la pena. El resultat és el que avui, entre tots i totes, hem de disfrutar. Moltes gràcies i a disfrutar de la Riera.